Sons palatals en valencià n'hi ha diversos. El so ñ en canya o el so ll en lluna, però en aquest vídeo ens detindrem en una parella de sons, els palatals africats sord i sonor. El so palatal africat sord, ch, es representa amb aquest símbol fonètic. Apareix a paraules com xocolate i es pronuncia com la che castellana. Ch. El so palatal africat sonor, j, es representa amb aquest altre símbol fonètic i es diferencia del sord perquè, tot i que s'articula d'igual manera, en el primer no vibren les cordes vocals, ch, i en el segon sí, j. El so sord, ch, es representa per les següents grafies. La lletra X a principi de paraula o entre consonant i vocal, xic, anxova. El dígraf TX a principi de paraula, xec, a final de paraula, despatx o entre vocals, clòxina. Mai no pot anar entre consonant i vocal. I el dígraf IG, que sempre va a final de paraula, solfeig, bateig. Notem que la I no sona. El so sonor J es representa per les següents grafies. La lletra G davant de EI, gerani, girafa. La lletra J davant de A, O, U, jaqueta, bajoca, injust. Hi ha algunes excepcions a aquesta norma. No escrivim G davant de EI en paraules on per raons etimològiques s'escriu J, jerarquia, jeroglífic, Jesús, Jerusalem, majestat, Jeremies, etc. En les formes d'imperfet indicatiu del verb jaure, jo jeia, tu jeies, ell jeia, nosaltres jeiem, etc. En paraules que inclouen els grups ject i jects, projectar, projecció, o en anglicismes com jeep, jet, jersei. Cal anar amb compte quan en una mateixa família lèxica alternen la G i la J en funció de la vocal que va darrere. Mengem, menjar, menjarem, s'escriuen amb G o amb J. El so sonor J també ve representat pels dígrafs TG davant de EI, viatge, heretgia, o el dígraf TJ davant de A o U, platja, enutjós, corregut. Notem també que en paraules de la mateixa família lèxica alternen la TG i la TJ en funció de la vocal que les precedeix. És a dir, si viatjarem s'escriu amb TJ, viatgem no s'escriurà amb G, sinó amb TG.